L'any passat, la nostra escola, Montession, va tenir el privilegi de participar en el concurs Retotec de la Fundació Endesa, un esdeveniment que impulsa iniciatives que transformen i innoven l'educació dels més joves. Ens vam afrontar al repte amb entusiasme i amb creativitat. Participar a Retotec va ser una experiència increïble. Ens va fer sentir orgullosos i emocionants de participar en un projecte tan significatiu. El nostre projecte va consistir en l'elaboració d'una consola per a infants amb necessitats especials, aquells que no es poden comunicar ni a través de la parla ni per escrit. Aquesta consola és un exemple del que es pot aconseguir quan combinem tecnologia i empatia. Ha estat fascinant veure com els alumnes han treballat en equip, aprenent i aplicant conceptes de robòtica i programació. Vam utilitzar els kits Zoom Junior de BQ, que van ser fonamentals en el desenvolupament del nostre projecte. Hem après moltíssim. La robòtica no només ens ha ensenyat habilitats tècniques, sinó també valors com la col·laboració, la perseverança i la creativitat. El millor de tot ha estat veure que la nostra consola ha pogut ajudar els nens i nines. Això ens ha motivat a aprendre més i a fer més projectes com aquest. De cara a aquest curs, volem tornar a formar part d'aquest projecte perquè sabem que encara tenim molt a aprendre i a aportar. La Fundació Endesa ens ha donat l'oportunitat de descobrir el món de la robòtica i de la innovació educativa i volem continuar aquest viatge. Tornar a participar a Retotec ens permetrà desenvolupar les habilitats dels alumnes i continuar amb la nostra missió de transformar l'educació a través de la tecnologia. Per això, demanem l'oportunitat de seguir endavant. Estem decidits a innovar, a crear i a fer una diferència real en la vida dels nostres estudiants i en la comunitat. Volem seguir aprenent i millorant cada dia. Gràcies a Retotec i a la Fundació Endesa hem descobert que amb la tecnologia podem canviar el món. Amb el vostre suport podrem continuar aquest camí d'aprenentatge i innovació. Gràcies per aquesta oportunitat. Esperam tornar a ser seleccionats i a seguir fent realitat els nostres somnis.